Catalans, catalanes, Sigrinski, és un honor per mi adreçar-me a tots els oients de TV3 en aquesta nova edició de la Marató. La Marató és molt important perquè ajuda a lluitar contra les malalties. Les malalties, això, malalties. I conscienciar-nos la població. Què passa? Que hem de parlar de la programació de TV3. Ah, correcte. Doncs això, que la Marató servirà per lluitar contra una malaltia tan greu que és la programació de TV3. Des del govern treballarem perquè cada cop afecti a menys gent. Perdó, aviam. De tot el que he dit abans, oblideu-vos Ululu. També del Chigrinsky. I sobre la programació de TV3, no sé, faran un programa que es diu Divendres, però el fan cada dia. És com un xist, no? És com si jo tingués un conseller que gasta molt i es digués Carot. Un xist. Què més? Sí, la Lídia Heredia farà un debat i haurà de lidiar amb els tertulians. I el Xavi Bosch presentarà l'Àgora. Perdem un hom, però guanyem un bosc. Xist. I a més el Casal Rock del Marc Parrot, el Cuní, la Champions... I també tornen els de Polònia. Però, ojo, que aquest any ho tenen difícil, perquè nosaltres no donarem motius per la hilaritat. Per començar, ni el Saura ni el Carot es tornaran a presentar, que ja és algo. I, en fi, moltíssimes coses més de la programació de TV3, tantes coses que ja hem encarregat una auditoria. I... què més? Aquest estiu m'he llegit un llibre sobre com tenir carisma. I... Panxo. Prou. Catalans, catalanes, visca la Marató i visca TV3. Visc a TV3. Bueno, no ben bé, però ho tinc tot controlat. Mònica, no t'adormis?